Hem arribat a mitjan segle XIX. Ara veurem com els avenços de la ciència i el gran esforç que va fer tot el poble català van aixecar la indústria en un país de pocs recursos naturals. Què us sembla aquesta bicicleta? És ferma, eh? S'hi va molt bé. L'any 1831, i aquesta és la banda municipal d'Arenys de Mar que va a rebre un aranyenc que torna de les Amèriques. Visca! Visca! Ha fet una gran fortuna. Té negocis de pells adobades, de cuirs. A més, ven als Estats Units el sucre i el cafè que cultiva a Cuba. D'en Xifré sí que es pot dir que de debò té molta terra a l'Havana. Estimats aranyencs del meu cor, fa 30 anys que vaig sortir del meu poble. He treballat molt i he viscut lluny, però sempre m'he recordat d'Arenys. I avui torno satisfet. Vinc disposat a construir un gran hospital aquí. Has vist això? Això és cotó, serveix per fer teixits. Que se'n va el carro! El vapor. Ara entraré en una de les fàbriques de teixits més importants de l'època. Aquí totes aquestes paques de cotó es transformaran en fil i servirà per fer teixits. Adeu. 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 Bon dia, senyor Bonaplata. Bon dia, com estàs, maco? M'ha dit maco. Sí que és simpàtic, aquest home, oi que sí? Què és aquesta màquina? Una màquina de vapor. Doncs sembla la caldera d'en Pere Botero. Doncs aquesta és la primera màquina de vapor que s'aplica a la indústria tèxtil a Espanya. Gràcies a ella podem moure 40 filadores i més de 200 telers. Com pots veure, tot ho fa la màquina. Caram, quina potència! Has de pensar que té més de 30 cavalls. On són els cavalls? No cal que els busquis, són cavalls de vapor. Funciona amb llenya. La substitució de la mà d'obra per les màquines va deixar sense feina molts treballadors que, empipats, van cremar algunes de les noves grans fàbriques de teixits. Aquesta en va ser una. La poca qualitat del nostre carbó va fer que els empresaris utilitzessin altres mitjans per fer treballar els telers, per exemple, els rius. El Llobregat era el riu més aprofitat del món. Les turbines hidràuliques van fer que les indústries s'instal·lessin al costat dels rius. Aquest desplaçament de la indústria també va fer que al costat dels rius s'hi construïssin les colònies de treballadors. Una de les colònies més importants va ser aquesta, la colònia Sedó, a Esparreguera. Aquí hi treballaven uns 1.500 obrers. Segur que us deveu preguntar on són, oi? Doncs ara els veureu, tots plegats cap a treballar, a toc de campana. Adéu. Adéu. A les colònies hi havia de tot. Església, escola, economat, cafè...
i la casa de l'amo. Les condicions de treball eren molt dures, els sous baixos. L'obrer i els seus familiars tenien l'obligació de treballar exclusivament per l'empresa. La dependència del treballador envers l'amo era absoluta, i això feia que algunes vegades l'amo n'abusés. Els obrers normalment treballaven de sol a sol. A les ciutats de Terrassa i Sabadell es treballava principalment la llana i feien servir la màquina de vapor. Vinga. La qualitat dels seus manufacturats era reconeguda a tot arreu. Llest, ja te'n pots anar. Molt bé. Arri! Arri! El servei regular de transport de viatgers entre algunes ciutats es feia amb diligències. Aquest servei va començar a funcionar cap a mitjans segle XVIII. Quan va aparèixer el ferrocarril, va començar a anar de baixa aquest mitjà de transport. Malgrat tot, a principis d'aquest segle encara funcionava la diligència Barcelona-Igualada. Aquest invent anglès, el ferrocarril, va arribar a Catalunya. El 28 d'octubre de 1848 es va inaugurar el trajecte de ferrocarril Barcelona-Mataró. Va ser el primer tren que hi va haver a Espanya. El projecte va ser la il·lusió de Miquel Biada i Bunyol. El gran impulsor del ferrocarril Miquel Biada i Bunyol no hi és present. Però aquest primer viatge és el seu èxit i el de la companyia Camins de Ferro de Barcelona-Mataró. I tot això ha estat finançat amb capital anglès i català. La màquina de vapor de James Watt es va anar perfeccionant fins que Stephenson va construir la primera línia de viatgers a Anglaterra l'any 1830. Amics, em penso que ben aviat m'hauré de buscar una altra feina. Estem a punt d'arribar a la Foradada de Montgat, el primer túnel ferroviari d'Espanya. Pobrets, quina cara que fan. Amb l'emoció del viatge m'he oblidat de dir que tanquessin les finestres. Com us podeu imaginar, la màquina no anava sola. S'havia d'alimentar. L'intent de trobar unes fonts d'energia per les màquines de vapor va fer que es comencessin a explotar... Ai! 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 Les mines de carbó de Sant Joan de les Abadesses. Aquest carbó no era massa bo, i de les mines no se'n va poder treure gaire profit. Fum i més fum. I és que el vapor es feia servir per tota mena de transport, com aquest transatlàntic, que feia el trajecte Barcelona-La Habana. En aquest transatlàntic portaven de Sud-amèrica cafè, cacau, sucre, plàtans, aliments que, com que venien d'ultramar, la gent anomenava ultramarins. Nosaltres, per altra banda, exportàvem vi, sal, teixits i molts productes elaborats a les nostres terres. D'Amèrica ens van arribar altres productes, per exemple, el tabac i el rom.
que eren introduïts clandestinament pels contrabandistes. Silenci! Aquest va per feina. Fosc, clar. Fosc, clar. Fosc... Ai, si l'enxampen. Fosc, clar. Fosc, clar. ¡Alto a la Guardia Civil! ¡Alto! ¿Quién vive? Qui crida? Els civils. Ei, tu, correm! Tot aquest desenvolupament industrial i comercial va fer que la ciutat s'anés transformant. S'hi va començar a concentrar grans quantitats de gent. Totes les classes socials hi eren representades. Barcelona es va anar modernitzant de mica en mica i els fanals d'oli es van anar canviant pels de gas. Amb això va desaparèixer un dels personatges més populars de la ciutat, el fanaler. Això s'ha acabat. Aquest és l'últim. També en aquest temps, el 1847, es va inaugurar el Gran Teatre del Liceu. L'any 1885 es va crear a Espanya la primera central elèctrica. Girona es va convertir en una de les primeres ciutats del món que va tenir l'enllumenat públic elèctric de corrent altern. S'apropaven anys de grans canvis. Aquest seria un dels més importants. L'automòbil. Jo crec que aquest invent no serveix per res. Encara que no se sap mai, perquè corre que Déu-n'hi-do. I de pressa que va. El món dels somnis. Durant el segle XIX apareixen les fàbriques i el progrés i al mateix temps una classe social de treballadors que se senten explotats. És el proletariat. Aquí diu que nosaltres, els treballadors, ens hem d'unir i anar tots plegats en contra de la burgesia i del capitalisme, que són els que s'enriqueixen del nostre treball. Els interessos dels treballadors són més importants. Hem de tenir drets i seguretat econòmica. A la dècada del 1840 van arribar noves idees que van desvetllar esperances d'un nou món. Més just, més feliç. Ara toca a tu. Bé. Un altre traguet. Compte. Baixant de la font del gat, una noia, baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Pregunteu-li com se diu Marieta, Marieta. Pregunteu-li com se diu... Avui em surt bé l'arròs. Els dies de festa, les famílies dels treballadors es reunien a les fonts de les rodalies de Barcelona per fer gatzara i passar-s'ho bé. Però no us penseu que tot eren cants i algun petó. Companys, heu de conèixer el llibre El viatge a Icària, escrit pel comunista francès Etienne Cabet. Estic convençut que el seu ideari és el que ens convé a tots nosaltres. Icària serà una comunitat que es fundarà a Nord-Amèrica. Allà no hi haurà ni explotats ni explotadors. Tot es repartirà segons les necessitats de cadascú. A Icària, companys, tot serà de tots. Les persones seran iguals i lliures. Etienne Cabet diu que és el comunisme integral. Aquest ideal també va ser propagat per Narcís Monturiol, pel compositor Josep Anselm Clavé i per l'arquitecte i urbanista Ildefons Cerdà. Apaguem els llums i vegem el cinema d'abans, la llanterna màgica. El projector ja és a punt. Focus! En aquest vaixell s'hi embarcaran voluntaris de molts països d'Europa per anar-se'n a Amèrica a fundar Icària. Però aquests voluntaris van tenir moltes dificultats i entrebancs perquè una cosa són els somnis i l'altra la realitat. Per això a Etienne Cabet se'l va considerar un comunista utòpic. Alguns van tornar a Barcelona i es van instal·lar al Poble Nou. En homenatge a ells hi ha l'avinguda d'Icària. Narcís Monturiol, nascut a Figueres, republicà i d'idees avançades, va fundar diverses publicacions. Una d'elles va ser La Fraternitat i es va publicar l'any 1847 amb les idees d'Etienne Cabet. Monturiol cal publicar el manifest comunista de Karl Marx. En aquest manifest hi diu que una societat igualitària només s'aconseguirà amb la revolució de les classes oprimides. Nosaltres tenim aquesta obligació, tenim la impremta. Estic d'acord amb tu, company.
Monturiol, tu estàs d'acord amb aquestes idees? Fem una crida a la Unió dels Proletaris de tots els països. L'any 1864 es va fundar a Londres l'Associació Internacional de Treballadors. Males notícies. Han donat l'ordre de tancar. Hem de desaparèixer. Sobretot tu, Monturiol. Monturiol sovint s'amagava a Cadaqués. A Monturiol no el desterraven a Cadaqués, sinó que ell s'hi amagava perquè hi coneixia gent i, sense carretera en aquell temps, era un lloc segur per ell. I va ser al Cap de Creus on va començar a veure que es necessitava un submarí. Els pescadors de la zona, per guanyar-se la vida, s'arriscaven molt quan pescaven corall. Escolteu, que us passa molt sovint, això? Sí, desgraciadament sí. Cada vegada s'ha d'anar a més profunditat per trobar corall. No podeu pas perdre més vides humanes per fer aquesta feina. Haurem de fer un vaixell que pugui recollir el corall per sota de l'aigua i que no posi la vida dels pescadors en perill. Es dirà ictíneo, o sigui vaixell peix. També es podrà investigar el fons marí, que encara no coneix ningú. Josep Anselm Clavé es va proposar d'aixecar els ideals de les classes treballadores per mitjà de la música i del cant. Escolteu, deixeu de beure i de jugar tant que això us destrueix a poc. El cant i la música us faran ser lliures. La creació d'aquests grups corals ha estat l'obra de la tenacitat d'en Clavé i en sortiran molts arreu de Catalunya. I per acabar-ho de redonir hem fundat una mutualitat de socors que es diu La Fraternitat. Anem al fons del mar. Adéu-siau! Al port de Barcelona, Narcís Monturiol, l'any 1859 va fer la primera prova de l'ictíneo. Gira, noi, gira, que així podrem avançar. Narcís Monturiol, amb més experiència, va fer el segon ictíneo, que va ser molt millor que el primer. Se'l pot considerar l'inventor del submarí. I aquí hi va una diagonal de costat a costat de Barcelona. Aquesta diagonal, juntament amb el paral·lel i la meridiana, seran els eixos de la ciutat. Ah, bé. I això verd del mig, que semblen quadres, què representa? No, no són quadres, són illes. Ah? Sí, illes. Un conjunt d'illes amb solucions geomètriques molt ben resoltes i que tindran un jardí al mig, assolellades i ventilades per tot arreu. Tinc un projecte per abolir la propietat privada del sòl i Barcelona serà una ciutat verda. Mentre homes com Ildefons Cerdà i d'altres com ell s'esforcen i treballen per aconseguir un món millor, els polítics no paren de parlar i de xerrar les picabaralles de sempre. Nosaltres, els conservadors, pensem que cal que siguin compatibles la llibertat i l'ordre. A cada província hi ha d'haver un governador civil. Per als pobles crearem una guàrdia civil. Aquest cos es va fundar l'any 1844. L'ordre i la llibertat han de ser compatibles. Hem de tornar a la democràcia. Farem una Constitució que respectarà els drets de tothom. Però per sobre la llibertat de cadascú ha d'existir un ordre. Visca els moderats! Visca els moderats! Nosaltres, els progressistes, instaurarem el sufragi universal. S'ha acabat l'època dels propietaris i de les classes privilegiades. Tothom podrà votar. Visca el sufragi universal! Companys, no us escolteu els polítics que us parlen amb barreta, copa i corbatí. Diuen una cosa però després en fan una altra. Us heu d'escoltar els republicans com jo. Visca la república! Visca! Visca la república! Visca la república! Visca! Tants caps, tants barrets. Però, amics, poca broma. Que, a més dels partits, hi ha generals amb molta força al país. O'Donnell, Narváez, Serrano...
El general Joan Prim i Prats, nascut a Reus l'any 1814, va ser molt important en aquella època. Als 19 anys es va allistar a l'exèrcit i va participar en nombrosos combats. Prou! Faig una crida a tots per constituir una Junta Suprema a Catalunya. Això era l'any 1843. Deu estar cansat de tant pintar. Li portaré un vinet. Una gran gesta del general Prim va ser la Guerra d'Àfrica del 1859 al 60, al capdavant dels voluntaris catalans. D'aquesta campanya, Marià Fortuny en va pintar aquest famós quadre anomenat La batalla de Tetuan. Porta! Té. Prim es va pronunciar a favor de la revolució del 1868, anomenada la Gloriosa. Isabel II va ser destronada i es va haver d'exiliar a París. Molt bé, senyors. Isabel II ja és fora. I ara què? General Serrano, almirall Topete, és ben clar que haurem de buscar un rei. Doncs, mentrestant, potser podríem enderrocar la Ciutadella. Això, si més no, calmarà els ànims dels barcelonins. Sí, crec que ara és el moment més oportú, ben pensat. Els terrenys que quedaran lliures hauran de ser donats a la ciutat. La Ciutadella, la fortalesa que havia fet construir Felip V, per esclafar qualsevol intent de revolta a Barcelona, va ser destruïda. Ja era hora, però hem hagut d'esperar fins l'any 1869. El general Serrano com a regent i jo com a president del govern hem decidit posar un rei constitucional que sigui reconegut a Europa. Podria ser Leopold de Hohenzollern. Què diu ara? Quin nom més enrevessat. I què els sembla si cridem Napoleó III de França? Un gavatx. Fuig, home, fuig. A Itàlia, Garibaldi lluita per aconseguir la unió dels estats italians i Víctor Manuel n'ha estat proclamat rei. Potser si en parléssim, el seu fill acceptaria la corona espanyola. Per mi, pel general Prim, Amadeu de Savoia n'és el candidat. Jo em dic Amadeu de Savoia, i si els espanyols em necessiten per posar ordre al país, hi aniré. Prim assassinat! A Madrid! Heu matat el general Prim, el meu home de confiança. En quin vesper m'he ficat? Ho deixo, jo me'n vaig. Els carlins volem que sigui rei Carles VII, o sigui que ja sabeu a qui votarem nosaltres. Nosaltres, els republicans, volem la república! La campana de Gràcia deia: es proclama la república l'11 de febrer de 1873 i el seu primer president és el català Estanislau Figueres, que pertany al grup demòcrata republicà. Uns volen la república unitària, d'altres la federal i a Barcelona han proclamat l'estat català. Jo plego! Me'n vaig! 9 de juny de 1873. Va durar ben poc. El va succeir Pi i Margall, federalista i també català. El projecte de Constitució Federal que Pi i Margall acabava de presentar a les Corts no es va arribar ni a discutir. Com que el règim era de caràcter presidencialista, Pi i Margall va assumir-ne també el poder executiu. Va començar el moviment cantonalista. A Cartagena, fins i tot, es va declarar la independència del cantó de Múrcia. Pi i Margall va dimitir i el nou president va ser Nicolás Salmerón, que també va dimitir ben aviat perquè no va voler ratificar amb la seva firma unes sentències de mort. Tothom a terra! Soc el general Pavia i ordeno que es dissolguin les Corts Parlamentàries. Era el 3 de gener del 1874 i no havia de ser l'única vegada que passaria una cosa com aquesta. Quin país! Des de Marsella, el rei Alfons XII va arribar al port de Barcelona. Uns dies abans, el 29 de desembre de 1874, havia estat proclamat rei pel general Martínez Campos als camps de Morvedre, assegut. Majestat, a les vostres ordres. Visca el rei! Visca! A mitjan segle XIX, a Catalunya, es produeix un extraordinari desenvolupament de l'agricultura, que ja havia començat amb una certa empenta al segle anterior. L'any 1851 es va crear l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre per assessorar tècnicament els pagesos. El calendari del pagès diu que ara és la lluna bona per plantar tomàquets, però de la manera que es troba la terra no ho sé pas si aniran bé.
Esclar, com vols que plantem tomàquets en un terreny tan sec? Si almenys poguessin dur les aigües del riu fins aquí... Doncs això de portar l'aigua del riu ho van solucionar els enginyers. Van haver de fer un canal que convertís aquests terrenys en regadius. En aquesta època es van construir grans canals a Catalunya, com el de la vorada dreta del Llobregat i el d'Urgell, que recollia les aigües del Segre. Zones de gran extensió es van convertir, gràcies a l'aigua, en hortes fèrtils i en camps fruiters. L'aigua. Quin bé de Déu. També es va construir el canal de la dreta de l'Ebre, d'uns 60 quilòmetres de llargada. Aquest canal va permetre el cultiu intensiu d'arròs al delta. També a la comarca del Maresme es va intensificar el regatge, però d'una manera diferent. Com que no hi havia rius, l'aigua es treia de sota terra, dels pous i de les mines. Sembla un mirall, oi? La comarca es va transformar en una gran horta de tarongers. També es va intensificar el conreu de la remolatxa sucrera a la plana de Vic. I l'avellana i l'ametlla al camp de Tarragona. I ara reposaré una estona, que amb tant de tastet la panxa em tiba una mica. L'any 1865 es va produir a les vinyes franceses de Provença un fet que va ser decisiu per l'economia dels viticultors. El protagonista va ser aquest insecte. Soc la filoxera, un paràsit del cep, i li xuclo la saba, i tinc una gana. No quedarà ni una vinya bona a França. Adéu, vins francesos, adéu, bordeus, adéu, xampany, adéu, conyac. A Catalunya hi havia gent que intuïa el mal de la filoxera. Això de la filoxera és molt seriós. Tard o d'hora arribarà a Catalunya i ho podem perdre tot. Però mentrestant els nostres ceps són sans i no podem desaprofitar l'oportunitat de no tenir competència. Hem de vendre els vins catalans a tot el món i convertir Catalunya en una gran vinya. Però també hem d'anar amb molt de compte amb aquesta epidèmia. Si hem d'arrencar els nostres ceps i plantar-ne d'americans, ho farem. Aquest és Josep Reventós i gràcies a ell i a d'altres la vinya es va anar estenent. La filoxera, originària d'Amèrica del Nord, va fer molt de mal, però va trigar alguns anys a arribar al Penedès. Per això les vinyes es van poder estendre arreu. Com que no tenien la competència dels vins francesos, hi havia una gran activitat i tothom volia fer vi. A la Verema, tothom hi treballava. Els cups eren plens de gom a gom. Les botes s'omplien de seguida. Ui, això és un negoci que raja. Ai, és boníssim. Les botes plenes de vi s'exportaven a tot arreu. Ai! El primer xampany català. Acaba de néixer una nova indústria. Aquest any 1872 serà memorable. Visca! Visca! Nois, aneu amb compte! També va prendre una gran embranzida a la indústria tapera. Els taps catalans, d'excel·lent qualitat, s'exportaven a Europa i Amèrica. Les alzines de la província de Girona proporcionaven el suro per manufacturar els nous taps. També el sector tèxtil va tenir una gran expansió. No és exagerat dir que en aquesta època els productes del nostre país es van convertir en or. Avui n'ha fet molt, són rals? No, duros. I si sabessis la salivera que en fan, també posats en renglera? Els catalans els havia agafat com una febre per guanyar diners. D'això se'n va dir la febre d'or. La banca a Catalunya va arribar a ser molt poderosa.
Bé, ja hem fundat el Banc de Barcelona i el Banc Hispano-Colonial. Ara, senyors consellers, crec que ha arribat el moment de diversificar les... Perdoni, senyor Girona, m'acaben de comunicar que el govern de Madrid demana un préstec de 2 milions de duros. Bé, Bartomeu, ja en parlarem. Això és més que un sopar de duro. Catalunya també despuntava en el camp científic. El doctor Jaume Ferran va descobrir les vacunes contra el còlera i contra el tifus, pestes que produïen moltes morts en aquella època. Què fas? Ai! Però no tot eren flors i violes. L'any 1879 va entrar la filoxera a Catalunya per l'Alt Empordà i va atacar les vinyes ràpidament. Ja he arribat, no deixaré ni un cep viu. Els catalans van anar a Madrid. La situació és molt greu. Catalunya està infestada. S'ha de fer alguna cosa urgentment contra la filoxera, senyor ministre. Pero si solo son unos bichitos. Los bichitos, que deia el senyor ministre, van devastar pràcticament les vinyes catalanes. El panorama era desolador, però alguns, com els rebentors, havien renovat els ceps i la primera collita ja estava a punt. Malgrat tot, l'empenta de la febre d'or continuava. Aquest és Rius i Taulet, el de la dreta. Amic Serrano, avui és un gran dia per nosaltres. Per fi enderroquem la Ciutadella. Barcelona és una ciutat molt important. I hauríem de fer una exposició universal perquè tots els països del món hi poguessin mostrar els seus productes. Una exposició universal seria fabulós. Com a alcalde de Barcelona faré tot el que podré perquè aquest projecte vagi endavant aquí. La farem a la gran esplanada on ara hi ha la Ciutadella. Una de les primeres coses que es va fer per l'Exposició Universal va ser la construcció del monument a Cristòfor Colom, amb una columna de 60 metres. Aquest monument unia Barcelona amb dues grans i modernes capitals, Nova York i París. A Nova York s'hi va construir l'Estàtua de la Llibertat. A París, la Torre Eiffel. Els tres monuments eren de ferro i representaven el progrés. Mentrestant, a Barcelona es feien monuments com l'Arc de Triomf i els edificis on s'havia de fer la gran exposició. A la cascada del Parc de la Ciutadella, que ja feia temps que era feta, s'hi van afegir les últimes estàtues. Calia anar de pressa per tenir-ho tot a punt per la inauguració. I s'hi treballava de valent. El 20 de maig de 1888, la reina Maria Cristina i Alfons XIII, que llavors era un nen de 2 anys, van inaugurar l'Exposició Universal de Barcelona. La reina Maria Cristina i l'alcalde Rius i Taulet esperen el moment decisiu. L'aigua ja raja. Estic molt content. A l'exposició hi van participar molts països. Van venir-hi milers de visitants d'arreu del món. L'Exposició Universal de Barcelona va ser un gran èxit. Barcelona s'estava transformant en una ciutat moderna. L'Eixample avançava. S'obrien grans avingudes com el Paral·lel. Van començar a circular-hi els primers tramvies. Però quin lladre m'ha robat les vies? I també els primers cotxes. Caram, quin trànsit! D'altra banda, es feien a la ciutat instal·lacions modernes com aquestes casetes de bany a la Barceloneta. Es començaven a practicar els primers esports, amb reglament. Va!
El 1899, un suís que residia a la ciutat, Joan Gamper, va fundar el Futbol Club Barcelona i un any després, el 1900, va néixer el Club Espanyol de Futbol, que més endavant es diria Reial Club Esportiu Espanyol. Gol! Acabo de marcar un gol! Gol! El món de l'espectacle estava en plena ebullició. S'hi va obrir el primer cinema. I es va construir el Gran Price, on es feia Circ del Bo. Ai, que em marejo! Ai! També és d'aquesta època la plaça de toros de les Arenes. Barcelona, ciutat avançada de Catalunya, estava llesta per entrar al nou segle, com una capital moderna i progressista. Cristòfor Colom. L'estàtua de la llibertat. I la Torre Eiffel em saluden, que simpàtics! Adéu-siau! Adéu! Adéu! Adéu-siau! El modernisme. Assistim a la representació de l'auca del senyor Esteve. Voldria fer una carrera, no estar-me aquí a la botiga. Que saps què dius? No saps que aquesta botiga és més que tu i que nosaltres, que ens ha criat, que ens ha donat un nom? Però quina és aquesta carrera? Doncs vull ser escultor. Heus aquí un conflicte de generacions. El senyor Esteve, que ha heretat la botiga del seu pare i que voldria que el seu fill en fos el continuador, descobreix de cop i volta que aquest té altres horitzons. La botiga li és petita. Escena. Molt bé, Ramonet. Podràs ser escultor si així ho vols, però tu et pagaràs el marbre. A finals del segle XIX, l'enriquiment de la burgesia catalana feia que les noves generacions veiessin el món d'una manera diferent. El guany no ho és tot, tenen altres idees. Molt bé, Rossinyol, els has tocat el punt feble, aquests burgesos de... És una petita revolució que farà que es vegin les coses d'una manera més cosmopolita i universal. Aquesta situació és reflectida en l'obra de Santiago Rossinyol, l'auca del senyor Esteve, que ara hem vist. Tanta realitat m'entristeix. El que jo veig clar és que se li nota el ressentiment que té contra la seva família. Però encara sort que alguns d'ells reconeixen que fan art pagant nosaltres. Catalunya va entrar als moviments artístics que s'imposaven a Europa. Modern Style, l'Art Nouveau, Liberty... Però això va ser possible gràcies a la inquietud de gent sensible, de gent que no volia quedar-se aturada, en definitiva, de gent que estava disposada a trencar motlles. Com els inseparables amics Rossinyol, pintor, dramaturg i novel·lista, i el pintor Ramon Casas, que, entre d'altres extravagàncies, se'ls va acudir de donar la volta a Catalunya amb carro. Qui sou vosaltres? Carreters. I es pot saber d'on veniu? De la carretera. De la carretera? I on aneu? A la carretera. Déu meu, com hi ha món. Els pagesos se'n feien creus. Mireu què feien en Casas i en Rossinyol el dia que van comprar una parada de plats i olles. Quan val aquest canti? Només 500 pessetes. 500 pessetes, tan car, si no val més de 25. Per aquest preu més m'estimo trencar-lo, senyora. Ho veu? Oh! Em sembla, Roser, que aquest jovent d'avui dia està tocat de l'ala. Els agradava riure, crear situacions absurdes i divertir-se a la vida. Santiago Rossinyol i Ramon Casas van viatjar a París, que en aquells moments era la capital de la cultura. Guaita, Ramon, quina reixa he trobat al mercat de les puces.
Una altra reixa? I penses endur-t'ho tot a Barcelona? Per tot arreu recollien panys, claus i també forrellats. A París van estar en contacte amb l'avantguarda artística de l'època i va néixer el modernisme. Doncs m'agrada molt, molt bé, Picasso. Escolta amb atenció el que et dic, Romeu. Aquest xicot farà carrera. Papeta! 2 cerveses i una absenta! Dos crítics d'art observen amb atenció 2 teles de Nonell. És pintada amb una tècnica típicament impressionista. No, la tècnica utilitzada és plenament expressionista, oi, Nonell? Mirin, jo em dedico a pintar i prou. El modernisme va ser també una renovació de l'arquitectura vigent. La corba predominava sobre la recta. El restaurant de l'Exposició Universal de Barcelona, obra de Domènech i Muntaner, en va marcar l'esclat a casa nostra. Sí, senyors, amb obra vista, amb mosaic, amb rajola envernissada, amb blasons de ferro com a coronament. Suposo que em compreneu. És claríssim. Quan surten nous materials, l'arquitectura sempre renova. Una columna de ferro pot ser 30 vegades més prima que una de pedra. Hem de tornar a descobrir les nostres tradicions. Hem de donar forma a la nostra cultura, al nostre caràcter. Hem de ser valents, hem d'innovar. Jo, com a crític, us haig de dir que la resta de la península del modernisme ja en diuen l'estil català. Anem per bon camí. Doncs per això mateix. L'arquitecte Lluís Domènech i Muntaner va escriure La recerca d'una arquitectura nacional i va aconseguir convèncer tot el país. La burgesia i les classes populars, cada grup amb les seves possibilitats, es van envoltar d'una ambientació florejada i exuberant. El detallisme decoratiu amb motius vegetals i medievals s'imposava. Eren modernistes els restaurants, els hotels, les torres d'estiueig, els temples, els establiments comercials, les fàbriques i les cases de veïns. Els mobles modernistes tenien el seu espai i als jardins la ceràmica de color cada vegada era més important. Aquest és l'estudi del gran arquitecte Antoni Gaudí, que era de Reus com el general Prim, i veiem algunes maquetes. Ara treballa en una construcció grandiosa, una catedral de catedrals, la Sagrada Família. No sé pas quan l'acabaran. El banc ondulat del Parc Güell. La xemeneia dels guerrers de la Casa Milà al Passeig de Gràcia de Barcelona. La façana del mateix edifici, que després de la seva restauració ha quedat molt bonica. La façana del naixement de la Sagrada Família. El parc i el Palau Güell, les cases Batlló i Milà, anomenada la Pedrera, el Palau Episcopal d'Astorga, el Capriccio a Cantàbria, demostren que Gaudí era un visionari, un místic de l'arquitectura, un geni. I què diu el cartell d'aquest fanal? Art Nouveau de l'arquitecte Pere Falqués. No corris tant, home. Quantes torratxes hi ha fet en Puig i Cadafalç? Se'n pot ben dir la casa de les Puigges. Però quin contrast entre unes cases i altres. Els que viuen al carrer d'Aragó no sé pas com poden viure-hi. Potser que algun dia es decideixi de tapar la via Sí, d'aquest hauria de fer carrer. un túnel amb xemeneies més altes que les cases. D'imaginació ja en tenen, ja. No saben que temps a venir els trens seran aviat elèctrics i s'haurà acabat el fum per sempre. Visca 1200! Visca
segle! Un segle, el segle XX, esperat amb ànsia de progrés i afany de modernitat. Si bé a Europa el modernisme va durar uns 10 anys, a Catalunya es va manifestar gairebé durant 30 anys en tots els camps de la cultura. Ara sí que he trobat l'arquitectura nacional amb el Palau de la Música Catalana. El modernisme va donar músics com Enric Granados, Isaac Albéniz, Enric Morera, Lluís Millet, Amadeu Vives, escultors com Llimona amb El Desconsol, el Sant Jordi, el cartell de Ramon Casas del Xampany, Codorniu, grafistes i dibuixants com aquesta decoració d'una òpera de Wagner de Peles Mestres, escriptors com Maragall i Víctor Català, ceramistes com Pell i Serra, dramaturgs com Adrià Gual, orfebres com Masriera i Oriol, fabricants de mobles com Omar. El modernisme no tan sols es va imposar a les arts, sinó que també va ser una manera d'entendre la vida. Contacte. Jo, amb un cop de cua... L'any 1910, a l'hipòdrom de Can Tunis, un aviador anomenat Licien Mamet va fer volar per primera vegada a Catalunya un aeroplà. Es va enlairar uns 60 metres. Va fer un cercle sobre l'improvisat camp d'aviació. I va tornar al mateix punt. El públic estava entusiasmat. Avui dia és molt fàcil i molt bonic volar, però els primers que ho van fer amb un aparell que pesava més que l'aire, els germans Wright, l'any 1903, havien de ser molt i molt valents. Adéu-siau!